La primavera passada em va regalar la millor experiència que he viscut mai amb els animals salvatges. Tot va començar quan conduïa cap a casa un dia qualsevol. S'estava fent fosc i ja em faltava poc per arribar. Però de sobte vaig trobar un grup de cries de guineu a la vora de la carretera. En aquell moment no vaig poder comptar quantes eren i de seguida van desaparèixer bosc endins. Feia temps que volia fotografiar una guineu, així que l'endemà vaig tornar al lloc on les havia vist per explorar els boscos que envoltaven aquell tram de carretera. Eren molt petites i per tant el cau no podia estar gaire lluny. Encara que la guineu és un animal principalment nocturn, amb l'arribada de la primavera això canvia. Durant aquesta època de l'any, la natura està més viva que mai. I les guineus es deixen veure amb més facilitat amb la llum del dia. Com que crien entre març i abril, durant aquests mesos les adultes entren i surten del cau constantment per alimentar les petites. Ja m'havia trobat amb guineus adultes abans de veure les cries, però eren trobades molt puntuals i la seva habilitat per desaparèixer en qüestió de segons feia gairebé impossible treure la càmera a temps. Vaig entendre que la natura no es pot controlar, que simplement segueix el seu curs i que pots preparar-te, observar-la, dedicar-hi hores i tot l'esforç del món, i tot i així, sempre hi haurà coses que no dependran de tu. Però aquella trobada amb les petites ho va canviar tot. Em va fer recuperar la il·lusió. I després de moltes hores d'investigació i de fer moltes esperes a prop d'on les havia vist, van aparèixer una altra vegada, creuant la carretera com si res. Allà vaig poder fotografiar-les per primer cop. Però aquell dia també vaig patir per la seva vida. Veure com passaven massa estona al mig de la carretera sense ser gaire conscients del perill que això els suposava em va generar sentiments contradictoris. La part bona d'això és que em va permetre identificar millor de quin cantó del bosc venien. Podia intuir quina era la seva ruta. I així va ser com, finalment, vaig trobar el racó on passaven les tardes jugant i dormint. Mai vaig arribar a trobar el cau, però després de tants esforços, per fi havia trobat un lloc on observar-les i fotografiar-les en un entorn tranquil, respectuós i segur. I això ja era més que suficient. Anava gairebé cada dia a veure-les. Aquell bosc es va convertir en la meva segona casa. Passejava en silenci i amb la il·lusió de reviure aquelles escenes que m'omplien el cor de felicitat i tendresa.
En aquells moments només existíem jo, el bosc i les guineus. Amb el temps vaig començar a diferenciar-les. Una d'elles era especialment confiada. Ho ensumava tot i, malgrat les migdiades infinites, era la més desperta de totes. Els seus ulls grans, rodons i foscos despertaven en mi una mena d'efecte difícil d'explicar en paraules. Gairebé sempre anava acompanyada d'una segona cria i sovint les veia dormir o jugar juntes amb una complicitat adorable. De tant en tant apareixia una tercera, fàcilment reconeixible pels ulls més clars i el pelatge més fosc. Aquesta era més independent i una mica més desconfiada, i encara dubtava de si hi havia una quarta, molt semblant a la primera, però més petita i amb un caràcter més reservat. Per tal d'esbrinar quantes eren, vaig decidir comprar la meva primera càmera de fototrampeig. Aquestes càmeres s'instal·len al bosc i s'activen quan detecten moviment. Gràcies a les seves gravacions, vaig acabar de confirmar que eren 4 cries i vaig poder veure com jugaven entre elles i amb la mare. Però no només va gravar guineus. Gràcies al fototrampeig també vaig poder conèixer els altres animals que freqüentaven aquell bosc. El fototrampeig està molt bé per saber què passa al bosc quan no hi som i fer-se una idea de quines hores acostumen a sortir els animals. Però jo volia viure-ho en directe. Aleshores, per fer-ho de manera respectuosa, el camuflatge és una cosa que acostumo a portar sempre a la motxilla. Però la natura és imprevisible i moltes vegades l'animal sap de la teva presència abans que tu sàpigues de la seva. Al principi intentava passar desapercebuda i em camuflava amb una manta, m'amagava darrere un arbre o les dues coses alhora. Tot per tal de no molestar-les. De vegades funcionava. Però amb el temps vaig descobrir que no servia de gaire perquè sempre m'acabaven trobant. Vaig comprovar que si jo estava asseguda o estirada i tranquil·la, llegint o escrivint, elles s'estiraven a prop i es posaven a dormir o a jugar, com si jo fos un element més del bosc. No em veien com una amenaça, i aquella confiança va ser el millor regal que em podien haver fet. No negaré que vaig tenir molts dilemes ètics. Mai les vaig alimentar, però segurament es van acostumar a la meva olor i a la meva presència. Sovint em preguntava si estava fent bé, si d'alguna manera les estava humanitzant massa. Però també veia que les seves rutines no es veien alterades. Dormien, jugaven, exploraven, tot igual. Simplement compartíem un racó de bosc a les tardes. Al final, aquesta experiència em va fer reflexionar molt sobre com perceben la nostra energia a les altres formes de vida
i fins a quin punt la convivència respectuosa també pot ser una manera d'aprendre i estimar la natura. Amb el pas del temps van anar creixent i cada vegada era més difícil veure-les. Vaig notar com desenvolupaven gradualment els seus instints de caça. Les migdiades sota l'arbre es van convertir en expedicions cada vegada més àmplies en cerca d'aliment. Sabia que aquella experiència algun dia arribaria al seu final. Elles van créixer i jo vaig marxar de la zona. Però me'n vaig anar tranquil·la, sabent que es van fer grans de forma sana, independent i amb la seva naturalesa salvatge intacta. Aquestes guineus em van ensenyar molt més del que mai hagués imaginat. Sobre paciència, fotografia de fauna i respecte per la natura. Però també sobre frustració, alguns dilemes morals i la importància d'acceptar que hi ha coses que escapen al nostre control. Gràcies a elles vaig començar a veure cada criatura com un ésser únic, amb la seva pròpia personalitat, els seus costums, les seves singularitats i la seva manera única de viure, pensar i sentir el món que compartim. També vaig reconèixer una part de mi que busca constantment aquest contacte amb la natura i que recorda que, en el fons, tornar a la natura és tornar a nosaltres mateixos.